Parlar de reptes del sector cultural i de l'interès que té el govern de les Illes Balears en l'euroregió és una mica difícil i m'ha fet agafar un punt de partida que és qui som, no? Qui som i per què som dins l'euroregió. No? Ho he dit una mica a les paraules d'inici que bueno, som un territori aïllat, aïllat i fragmentat, amb una riquesa patrimonial i paisatgística impressionant, de la qual tots ens en sentim molt orgullosos, tots els qui som naturals i residents de les illes, però també tenim i hem tingut al llarg de la història un hàndicap molt important i és l'aïllament, no? Aquesta sensació de que estem aïllats i de que per qualsevol acte, per exemple, per un concert interessant que puguin fer al Palau de la Música de Barcelona, han d'agafar un avió, hi ha de disponibilitat d'avió, m'ho genera unes condicions que crec que molt d'altres territoris no tenen, perquè poden agafar un mitjà de comunicació més àgil i en poques hores poder assistir a qualsevol esdeveniment cultural significatiu. No? Per tant, aquesta situació d'aïllament, tot i que queda molt compensada amb una qualitat de vida important, crec que és un inconvenient que arrosseguem, però que d'alguna manera volem contrarrestar perquè ens permet que cada illa tingui una inquietud cultural molt important i crec que percentualment el nivell d'entitats culturals que treballen en diferents àmbits, les arts escèniques, les arts musicals, la recerca històrica, arts visuals, és molt important, és a dir, que aquest inconvenient de ser una illa, un territori aïllat, ha generat al llarg de la història que hi ha una motivació cultural bastant significativa. Aquesta activitat cultural que hi ha a cada illa té uns trets diferencials que també és molt curiós de posar de manifest. Per exemple, a l'illa de Mallorca, allà on hi ha una extensió territorial molt més grossa en comparació amb les altres tres illes, per exemple, Mallorca, es coneixeu perfectament, té 53 municipis, després la segueix Menorca amb 8 municipis, Eivissa en 5 i Formentera en 3. Per tant, la diferència és brutal, però cada illa té uns trets culturals significatius. Dic això perquè de cara en els projectes que es puguin anar gestant o que es puguin anar pensant, és molt important tenir-ho en compte. No? Per exemple, a Mallorca se treballa molt i a molt bon nivell tot el tema de les arts escèniques, sense desmereixer que hi ha també el sector audiovisual, les arts musicals, hi ha tots els altres sectors també, però tal vegada de les quatre illes, la que més força té són les arts escèniques. Per contra, a Menorca es treballa molt la part musical i la part arqueològica, de recerca històrica, patrimonial. A Eivissa, un altre format de música més jove, d'art visual, i a Formentera, molt, molt, molt en compte, la part mediambiental. Per tant, totes aquestes significacions que té cada una de les illes fa que el desenvolupament cultural i la col·laboració cultural sigui específica. Veig molt important el tema de l'euroregió perquè ens permet, per una banda, connectar les quatre illes i, per una altra banda, anant una mica a el que comentava en Francesc Villaró, hi ha molt de projectes que dintre del territori local no tenen viabilitat, no tenen prou sortida perquè no tenen prou públic o per qualsevol altra circumstància, i el fet de poder-los obrir a altres territoris, com és aquest cas de l'euroregió, permeten un reforçament en el projecte que també repercuteix en el propi territori. No? Per tant, el compromís del govern de les Illes Balears en l'euroregió aquests darrers anys és molt fort, hi tenim molta confiança, som molt conscients de que estem a un nivell diferent en quant a gestió de lo que pugui estar a Catalunya i de lo que pugui estar a Occitània, crec que també un nou connectant, però crec que també per dinàmica i per territori i per volum estan més estructurats. A les illes ens hem trobat amb una conselleria a nivell de relacions externes bastant desestructurada i estem fent feina en aquest sentit.
Jo vull aprofitar aquesta presència avui aquí per oferir la col·laboració des de la Direcció General de Cultura a que tots aquells projectes que necessiten de comptar amb un soci, amb un partner de les illes, puguin passar s'informació en el representant de la Direcció General de Cultura perquè pugui assessorar o canalitzar amb aquells socis que puguin ser més escaients en funció del projecte. També dir que a través de l'Institut d'Estudis Baleàrics és un institut que té molt d'anys de trajectòria i que aquests darrers anys se li han anat delegant moltes funcions fins que ha arribat un moment que quasi era una conselleria paral·lela. No? En aquests moments estem en una fase de reestructuració, però a través d'aquest institut s'organitza el que es Fira B, és un mercat allà on hi ha totes les arts escèniques, musicals i jornades professionals durant la darrera setmana de setembre. Volem oferir també la possibilitat de que l'Euroregió, ja ho hem comunicat en els responsables de l'Euroregió, puguin tenir un punt d'informació, un punt de trobada, i en el mateix temps també oferim que dintre de set jornades professionals hi pugui haver una presentació i un intercanvi de projectes a la recerca de socis que puguin ser de les illes, ja que és un punt de trobada allà on les quatre illes conflueixen a Mallorca durant aquesta darrera setmana de setembre. També volia comentar que per nosaltres aquesta necessitat de col·laborar en projectes externs és molt important pel fet de vincular les diferents illes i sobretot de que moltes vegades no valoram el que realment tenim fins que no ho compartim. No? Per tant, aquests projectes de cooperació exterior crec que ens permeten perfectament posar en valor el que som i el que tenim a l'hora de compartir-ho, no? Que moltes vegades crec que ens miram en el mirall dels altres però no sabem el valor que té aquelles coses insignificants, com l'exemple que posava també Francesc Villaró, de dir a Menorca encara hi ha algun carrer en què la gent, els veïns surten al carrer, treuen la cadira i fan tertúlia, el que nosaltres deim seure a la fresca. Aquestes coses durant molt temps tal vegada ha semblat que això era antic, no? Això eren els avis que ho feien, que no cal fer-ho. A vegades compartir aquestes petites vivències que són pròpies de cada població, de cada territori, permeten veure-les amb una altra mirada i recuperar a lo millor coses que han anat perdent sense massa sentit, no? sense haver pogut valorar prou. Dir també que una cosa molt important que ens passa en els illencs és que residents propis de les illes és una població resident bastant baixa i en canvi estem molt influenciats per el que és el sector turístic, no? Que de cop i volta la població es multiplica per 10. No? Clar, això fa un contrastos a l'hora de desenvolupar qualsevol projecte cultural que resulta francament difícil, no? Perquè durant els mesos d'estiu les activitats culturals intenten sobreviure però no aconseguim atreure, captar l'interès del turista, perquè el turista que ve a les illes ve per la platja, per el sol i per poca cosa més, i durant els mesos d'hivern no hi ha prou població assistent en els actes com a per mantenir una programació digna, no? o fruit del compromís que hi ha, com deia abans, amb el que és la creació artística i amb el que és el compromís cultural de diferents entitats. És a dir, per una banda se treballa molt, per una altra banda no se té molt d'hàbit d'assistir i per una altra tenim una influència turística que mos arrasa, que moltes vegades mos arracona. Pensant que projectes d'aquestes característiques, aquests projectes que ens permeten aproximar-nos a Catalunya, Occitània i un pas cap a Europa, ens permeten
ens permeten això, no? Equilibrar i inclús aconseguir també finançament en determinats projectes a través de l'Agència de Turisme de les Illes Balears a tot el que són projectes fora de temporada. Crec que també és un aspecte que per la jornada d'avui és molt interessant, perquè tot el que són projectes que puguin tenir un caire cultural vinculat en el turisme, però que no siguin dins temporada turística, tenen un recolzament per part de l'Agència de Turisme de les Illes Balears. Per tant, crec que són reflexions que després, a lo millor, a la part més tècnica, que en el debat més tècnic que tindrem a la segona part de la sessió, podrem anar concretant i perfilant, no? Jo dic que m'incomoda una mica perquè avui venc amb un doble paper de representant institucional i també de representant tècnic de la conselleria. Espero, en la segona part, poder atendre bé els plantejaments que es facin, però ho vull excusar ara, i és perquè el tècnic que podria venir de la Direcció General de Cultura, qui porta els temes de l'Euroregió, avui està en un tribunal d'oposicions que tenim a les Illes i era impossible poder assistir avui. Per tant, espero que m'excusin si en la part tècnica no puc ser el concreta que m'agradaria ser. I per part meva, no sé si he complert o no amb els temps, però encara me'n queda. Cum laude per 4 minuts, estupendo. Bueno, si ningú té alguna pregunta. Hola, dues preguntes. Una l'ha dit sobre una cosa que he dit al principi i una altra cosa del final. Començo per la del final, que és la que tinc més ara al cap. Això últim que ha dit sobre els projectes vinculats al turisme no de temporada. O sigui, pel turisme que està a l'hivern també a les illes. Qualsevol projecte vinculat a turisme, turisme cultural, que es desenvolupi entre els mesos d'octubre i abril, té un recolzament o pot tenir un recolzament, per tant, per part de l'Agència de Turisme de les Illes Balears. És a dir, si els projectes es desenvolupen de maig a octubre, no. D'acord. Però qualsevol projecte que pugui atreure un turisme cultural a les illes durant els mesos d'hivern pot obtenir un recolzament afegit. Val. I una altra cosa que no sé si he entès bé al principi quan ha parlat de les característiques de cada illa, m'ha semblat que deia com que a Mallorca predominava més el sector audiovisual. El sector audiovisual té un pas molt important i és teatral també, les arts escèniques. Val. A Eivissa m'ha semblat que deia alguna cosa de la música més jove. Sí, la música treballen bastant, la música més jove, però bueno, això no treu que tots treballen tots els camps, però sí que hi ha determinats àmbits que es treballen més a una illa que a l'altra. D'acord, gràcies.